Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Els alcaldes del Baix Camp i el Priorat, la Cambra de Comerç de Reus i Pimec Baix Camp reclamen que la Secretaria del Fons de Transició Nuclear tingui dues seus, una per a les comarques de l'Ebre i l'altra per a les comarques tarragonines a l'Hospitalet de l'Infant. D'una banda, qüestionen que l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, l'IDC, assumeixi aquestes funcions, com es va proposar en l'última reunió de l'òrgan de governança, perquè no representa tots els municipis beneficiaris i perquè té la seu a Tortosa. Però de l'altra, proposen que sigui només la Cambra de Comerç de Reus la que faci complir el reglament a les dues secretaries tècniques que proposen per als fons nuclears. L'argument és que aquest és l'ens que representa més municipis dels que opten a aquests recursos. Quedi molt clar que el que nosaltres no volem, cap confrontament territorial, al contrari, que poden ser alternatives, és a dir, i que hi hagi un ens, és a dir, la Cambra de Comerç de Reus, que doncs vetlli perquè el reglament a les dues seus que nosaltres proposem de Secretaria Tècnica se segueixi el reglament de la mateixa manera, no hi hagi descompensacions, i per què la Cambra de Comerç de Reus? Doncs perquè la Cambra de Comerç de Reus és qui aglutina el màxim de comarques dels fons que optem pels fons de transició nuclear, els màxims municipis, i a més té les tres centrals nuclears.